La siguiente ponencia es el cuaderno de Aram. Es una experiencia de secundaria en el área de lengua y literatura, donde trabajan con Google Earth. Y realmente es un ejemplo de transversalidad, porque solamente la idea de aplicar Google Earth en la clase de literatura requiere de pensar de una forma más allá de los límites de los libros y la palabra. La ponente es Lourdes Godoy. Lourdes es profesora de lengua catalana y literatura en el INS Alexandra de los Feu de Figueras. Como docente ha participado en experiencias de periodismo escolar y ha colaborado con el profesorado de idiomas en distintos proyectos para el aprendizaje activo de idiomas. Está interesada en la aplicación de las TIC a la educación y la utiliza habitualmente en sus clases, todo lo que tiene que ver con las nuevas tecnologías. Actualmente imparte formación del profesorado en el ICE de la Universidad de Girona y también forma parte del grupo GREAL, el grupo de investigación de enseñanza y aprendizaje de lenguas de la Universidad Autónoma. Jo faré la meva presentació en català i suposo que ningú tindrà problemes per entendre-ho. Si hi ha alguna cosa que no queda clara, al final ho expliquem, però vaja. Bé, això és una cosa molt senzilleta, el que us explico jo. És una experiència d'aula que vaig fer amb alumnes de quart d'ESO fa 2 anys per acompanyar i complementar la lectura del Quadern d'Aram, que és una novel·la de Maria Àngels Anglada. Primer de tot us explicaré d'on va sorgir la idea, perquè veieu que això és una cosa que pot fer qualsevol, que no té cap, no té gaire secret. La idea no és original meva, sinó que ve a partir d'una activitat que vaig trobar per internet. A les imatges de la presentació hi ha enllaços, no sé si quan la pengin es podran veure, però en qualsevol cas, si no, en podeu prendre nota. No obriré els enllaços perquè ja estaríem molt, però aquesta, si poseu la volta al món en 80 minuts, anireu aparant aquesta activitat d'aquí, que és d'on vaig treure la idea per la meva. Resulta que aquell curs estàvem llegint La volta al món en 80 dies amb una versió adaptada de lectura fàcil per uns alumnes de quart amb moltes dificultats lectores. Tenia clar que aquella lectura l'havíem d'aprofitar per fer una mica de geografia, per situar-nos en un mapa i veure els diferents escenaris on transcorre l'obra, i volia utilitzar les tecnologies del Google, dels mapes de Google. Però abans de començar a fer jo la meva pròpia activitat, vaig pensar a veure què trobes per internet, i sí, buscant, vaig anar a parar aquesta pàgina, que és una activitat amb Google Earth, és un fitxer similar a la que després vaig fer jo i que ja us explicaré més endavant. La vaig utilitzar, és un fitxer que et pots descarregar, la vaig utilitzar amb els meus alumnes, va funcionar, vaig trobar que era una bona idea per complementar la lectura, i com que en un altre grup llegíem El quadern d'Aram, vaig pensar, home, si pogués fer el mateix, també és una novel·la que transcorre en diversos escenaris, bastant desconeguts per nosaltres, i vaig pensar que seria una bona idea fer una activitat com aquesta, però no sabia com es feia. Ho vaig comentar al meu fill, que aleshores tenia 16 anys i ja hi entenia molt d'informàtica. Dic, mira, això que he trobat, que és interessant, que està bé. Diu, això és molt fàcil de fer. I en un moment m'ho va ensenyar, com es crea un fitxer d'aquests. Aleshores vaig poder fer aquesta activitat que us ensenyaré més endavant. El que passa que primer volia parlar molt breument de Maria Àngels Anglada. Ara no sé què passa, si se'n va l'enllaç o... He clicat a l'enllaç, potser. Bé, no m'estendré parlant de Maria Àngels Anglada. Només em volia fer un esment. Ai, ai, ara ens n'hem anat. Perdó. Bé, tornem a començar. És que com que hi ha els enllaços, si clico dins de la imatge se'n va l'enllaç. Aquí també us he posat l'enllaç, que intentaré no obrir, en aquesta pàgina web que es diu Quadern d'Anglada, que és una exposició virtual que es va fer en commemoració del 10è aniversari de la seva mort, a propòsit d'una exposició real que s'havia fet a Figueres.
Si voleu informació d'ella, us remeto en aquesta pàgina web, que està molt, molt ben feta i és molt completa. Maria Àngels Anglada va néixer a Vic el 1930 i va morir a Figueres el 1999 i és on va viure la major part de la seva vida. Els que som de Figueres la coneixem molt bé, però no sé si a fora es coneix tant. Penso que és una autora que hauria de ser més coneguda, més llegida, més valorada. Va escriure poesia i també novel·la i contes. I la seva obra més coneguda és El violí d'Auschwitz. I té en comú aquesta novel·la amb El quadern d'Aram el fet que totes dues denuncien, no volen fer memòria de dos grans genocidis que hi va haver al segle XX. No us dic res més d'ella, però de debò que és una autora que val la pena de conèixer i de llegir. Pel que fa al quadern d'Aram, és una novel·la que ella va concebre inicialment com a novel·la juvenil, per això el seu protagonista és un jove, és un adolescent, Aram, que va viure el genocidi armeni que va tenir lloc entre el 1915 i 1918. Aquest conflicte és un conflicte que encara avui dia continua obert, perquè Turquia, que va ser qui el va provocar, doncs encara no ha reconegut, no l'ha reconegut com a tal genocidi. A propòsit d'aquesta guerra que hi va haver, Armènia va quedar molt reduïda en el seu territori, que actualment ha passat a formar part de Turquia, i en aquesta imatge teniu un altre enllaç a la web de l'Associació Cultural Armènia de Barcelona, perquè quan vam llegir aquesta novel·la a classe vam convidar a venir una persona que en aquells moments era el president d'aquesta associació, és un noi d'origen armeni, que va venir a parlar dels alumnes, del seu país, de la seva cultura. Armènia actualment és una petita república independent, havia format part de la URSS quan es va desfer el bloc comunista, va passar a ser una república independent. El que passa que actualment hi ha més armenis que viuen fora del país que no pas a dins, i això no és una manera de dir, és literal, a causa de la diàspora provocada per el genocidi aquest i a causa també de la migració més recent per motius econòmics, doncs hi ha molts armenis que viuen fora del país. Aquesta persona doncs, va venir a fer una xerrada amb els alumnes que va ser molt profitosa i molt interessant. Armènia és un petit país que té una cultura important, una llengua pròpia, un alfabet propi absolutament diferent de tots els altres, i si aneu a aquesta pàgina web doncs veureu molta informació i moltes coses interessants de conèixer. Aleshores, la lectura d'aquesta novel·la era una oportunitat també per obrir els ulls al món, a un altre país, a una altra realitat, a una altra cultura, i crec que és interessant, no?, en aquest sentit, d'aprofitar les lectures per conèixer més el món. A més, la gràcia que té la novel·la de Maria Àngels Anglada és que tots els llocs que apareixen són absolutament reals, absolutament documentats. Vas al mapa, els busques a Google Earth i són precisos, precisos, com us ensenyaré a continuació. Bé, l'activitat en si, ja us he dit, és una cosa molt simple, És un fitxer, KMZ, que és un fitxer de Google Earth, i el podeu trobar també en l'enllaç que hi ha en aquesta imatge, que és en la web del Servei Educatiu de l'Alt Empordà. La vaig penjar allà perquè en aquests moments no tinc ni una pàgina web ni un blog personal, que és una cosa que penso que algun dia potser l'hauré de fer, però per fer-la pública, de la mateixa manera que jo vaig trobar aquella de la Volta al Món en 80 minuts, vaig pensar, home, jo he fet això, doncs també ho penjo, que qui ho trobi, ja és una mica difícil de trobar, si no ho saps, però qui ho trobi ho pugui utilitzar. I si us interessa, està en el Servei Educatiu de l'Alt Empordà, en un apartat que posa recursos educatius. Bé, aquí, que això tan sols és una imatge, després anirem al programa, veieu els diversos llocs on passa la novel·la, des de Cadaqués, Marsella, Venècia, Ítaca, que passen pel costat, Corint, diverses illes gregues, aquests llocs que ara pertanyen a Turquia, però formaven part d'Armènia en aquell moment, la capital d'Armènia, és a dir, són escenaris bastant diversos i bastant amplis. A veure si puc anar, ara hauré de sortir de la presentació. Com ho fem? Aquí. Ara anem al Google Earth i us ensenyo en un moment què és això. Bé, és aquest fitxer que es diu Quadern d'Aram KMZ, suposo que el Google Earth tothom l'ha vist i l'ha remenat d'una forma o altra. Una altra cosa és crear els fitxers, però no té cap dificultat, ja us ho explicaré una mica molt breument al final. Al Google Earth podem anar als llocs o bé clicant a la xinxeta directament
o bé a través de l'índex, o bé posant en marxa el vídeo i ens fa un viatge automàticament, es va movent com una càmera que va a diversos llocs. El treball que havien de fer els alumnes era fer una presentació en PowerPoint, també podia ser un document de text, però bueno, una presentació en PowerPoint, on havien de posar imatges i unes explicacions, unes informacions que se'ls demanaven en aquests punts. Val? Per exemple, no sé, costa una mica de carregar-se. Anem a Atenes. Els alumnes anaven aquí i s'obre en la xinxeta sobre una bafarada i posava això. A nosaltres ens ha tocat dormir dins l'edifici de l'Òpera d'Atenes, és una cita de la novel·la. Aram comença el seu quadern a Atenes. Què hi ha? Ai no, què hi fa aquí? Per què hi ha anat i amb qui està? Algunes informacions havien de contestar a partir de la lectura i algunes eren informacions externes que havien de buscar per internet, referents als llocs. No? Li diu, busca una imatge de l'edifici més emblemàtic d'aquesta ciutat i posa-la a la teva presentació. Com s'anomena el port d'Atenes? Allà Aram hi coneix un amic, com es diu aquest amic. Són preguntes algunes de la lectura i d'altres doncs, no tan lligades a la lectura. Per exemple, a Ítaca, que simplement hi passen amb el vaixell, doncs es pregunta sobre l'autor de l'Odissea i els herois de l'Odissea. Els llocs d'Armènia, Van, per exemple, és un dels escenaris que ara actualment pertany a Turquia, fa poc hi va haver un terratrèmol important. Yerevan o Erevan és la capital, bueno, veig que es veu bastant malament. La qüestió és aquesta, que hi havia, a vegades hi ha enllaços en les informacions que he posat jo, on han d'anar a buscar la informació concreta, i són, bueno, es veu així de malament, no? També, doncs és igual, ho tanquem. Val? La qüestió és aquesta. Tornem a la presentació. Bé, el que us volia explicar abans d'acabar és com es poden crear activitats similars, perquè la gràcia del que explico no és fer aquesta activitat en concret, que si us interessa la podeu tenir, sinó pensar que en podem fer d'altres de qualsevol tema. Quines activitats es poden fer en Google Earth? Doncs qualsevol cosa que es pugui relacionar amb un mapa. Jo què sé, situar els volcans del món, o les muntanyes més altes del món, o les capitals d'Europa, o escriptors, o fets històrics. Qualsevol cosa que es pugui ubicar en un mapa es pot fer amb això. Aleshores, aquí el que us he posat és un enllaç al tutorial oficial de Google Earth, diu tutorial per a principiants, i hi ha un apartat concret que posa marques de llocs i viatges, és on s'explica amb un vídeo tutorial concretament com es fa això. Està en anglès, però és molt fàcil perquè és visual i no té cap secret, i si ho voleu fer, jo us dic, poseu-vos al Google Earth, agafeu, aneu a la xinxeta, comenceu a posar coses sense por, que no explotarà res, i podeu anar fent i provant, i si no surt bé, doncs ja està, no? És així com s'aprèn a fer coses. Després, a l'última diapositiva hi ha un altre enllaç amb un tutorial més llarg, més complet, per si hi ha algú que no ha utilitzat mai el Google Earth, ho té tot més pautat. I per últim volia fer una mica d'esment de la diferència entre Google Earth i Google Maps a l'hora de fer treballs amb els alumnes. Quina diferència hi ha, quins avantatges i quins inconvenients ofereix una cosa i l'altra. El Google Earth és un programa que s'ha de tenir instal·lat a l'ordinador. Tots dos són gratuïts i utilitzen una tecnologia similar, però Google Earth l'has de tenir instal·lat. Quan tu fas una activitat d'aquestes, crees un arxiu KML que l'has de desar en el teu ordinador o en un pen i l'has de tornar a obrir, has de tornar aquest arxiu per tornar a fer l'activitat. No necessites tenir connexió a internet, un cop tens això creat, i aquests arxius en principi no es poden compartir, que jo sàpiga. En canvi, Google Maps és una aplicació online, els mapes són més senzills, a Google Earth hi ha més cosa, les imatges de satèl·lit són molt més definides, Google Maps és més lleugeret, diguéssim, i si poses molta informació a vegades dona problemes per carregar-se, i l'arxiu que tu crees no el guardes a l'ordinador, sinó que es desa en el núvol, a Maps Google, els meus llocs. Tu vas creant els teus mapes, en pots tenir tants com vulguis, jo de fet en tinc bastants de coses diferents. No? L'avantatge és que hi pots accedir des de qualsevol ordinador connectat a internet. Val? I això facilita molt el treball cooperatiu i que els alumnes creïn els mapes.
Això que us he ensenyat jo és una activitat que vaig crear jo, a partir de la qual els alumnes fan una cosa, però jo crec que és més interessant encara que els alumnes facin els mapes, perquè és molt fàcil, ho aprenen de seguida, i poden crear ells les activitats amb els seus mapes. El curs passat, a tercer d'ESO, vam fer un crèdit de síntesi, que ara us explico molt breument, amb Google Maps. Després a la tarda també us parlaran d'una activitat que és els callejeros literarios, que també utilitza aquestes tecnologies i és molt, molt interessant. Amb Google Maps vam fer un treball cooperatiu amb grups, els alumnes treballaven amb equip i aquí vam fer una mica l'inrevés. Els professors els vam donar unes preguntes, unes qüestions en paper, en un dossier que ells tenien i les havien d'anar col·locant en un mapa de Google Maps. Era un crèdit sobre el riu Ter i el que feien els alumnes doncs, era crear el mapa, compartir-lo i posar-hi les informacions que es demanaven. Per exemple, aquesta era sobre el refugi d'Ull de Ter, a la capçalera del riu. Anaven seguint el curs del riu i anaven fent activitats doncs, diverses de tecnologia, de medi ambient, d'història, de literatura, i les anaven col·locant aquí en el mapa, que ells van resseguir i van anar posant tots aquests punts. Bueno, és igual, no els obro, però la qüestió és aquesta, és a dir, que són eines molt potents però molt fàcils d'utilitzar i que ofereixen, jo crec, moltes possibilitats, només que tinguem una mica d'imaginació, de pensar qualsevol cosa que es pugui posar en un mapa, doncs pots fer coses. Quan col·loques la bafarada s'hi pot posar text, s'hi poden posar enllaços, s'hi poden posar fotos i s'hi poden posar vídeos, fins i tot. Ara, això sí, amb el Google Maps, quan hi ha molta cosa, a vegades el sistema falla, però vaja. I ja està, la presentació crec que ja està acabada. I és tot, bueno, aquí hi ha aquest parell d'enllaços, els tutorials, i ja està.